Hola, em dic Ruth Pérez, tinc 16 anys i actualment estic cursant el primer de batxillerat de modalitat humanístiques a l'Institut Vilatzara. Hola, em dic Ana Alarcón, tinc 16 anys, estudio el primer batxillerat social a l'Institut Vilatzara. Hola, soc Roger Valero, tinc 16 anys i soc de l'Institut INS Vilatzara i soc de la branca del tecnològic. Hola, em dic Luis Romero, tinc 16 anys i faig primer batxillerat tecnològic a l'Institut Vilatzara. Aquest treball de recerca el vam començar quan el juny del 2012 vam assabentar-nos que al Museu Monjo començaven exposicions sobre pintors locals. Van utilitzar Carme Rovira, una pintora naïf, que estimava moltíssim Vilassar de Mar i que, en èpoques difícils, va marxar a París fregant escales per tenir una oportunitat en el món de l'art. Amb la meva companya Inara i el nostre professor Josep Arbués vam començar el treball un any abans del que ens pertocava. El treball el vam iniciar simplement perquè compartíem el gust cap a l'art i per sentir admiració cap a una dona que en èpoques difícils va ser capaç de marxar del seu poble natiu que tant estimava a París per tenir una oportunitat en el món de l'art. Carme Rovira va néixer el 17 de març de 1907. Va tenir una infància sense luxes ni excessos i com que era filla única va ser criada pels seus pares amb molts requisits i contemplacions. Va casar-se amb Manolo García, amb qui va tenir dues filles. La primera va morir i a la segona van anomenar-la Paquita. Després de divorciar-se del seu marit, va marxar a Mallorca per treballar de senyora de la neteja a casa d'uns rics senyors. Allà va començar a manifestar-se la seva pintura. Després va marxar a París, també a fregar escales, on va morir finalment l'1 de març de 1985. Per ampliar aquest treball, hem creat una pàgina web a la qual podem trobar la vida de Carme Rovira, les seves obres, documentació, fotografies... Hem creat unes rutes geolocalitzades, les quals podem trobar punts diferents segons la seva vida. En aquest treball he fet una de la part tecnològica, que és amb una plataforma que es diu Voices, crear uns punts localitzats amb informació de la pintora en un mapa i fer una ruta. El Voices és molt fàcil de fer servir i està a l'abast de tothom. Amb una tableta o amb qualsevol tipus de smartphone podem descarregar-nos les tres aplicacions que tenim les diferents rutes. Tenim l'Edulog, que seria el dispositiu més el programa més senzill. La Carme Rovira va fer la primera comunió amb 12 anys. Va ser quan el papa de Roma va utilitzar de poder fer la comunió a partir del 7 anys. Després estaria el Voices, que seria per parlar amb les veus, i l'Espira, que és el programa més complicat de tots i el que ens ha costat més de fer-lo. Voices vam utilitzar un altre programa molt senzill anomenat Edulog. En aquest vam posar els mateixos àudios, vídeos i textos que en el Voices. En aquest també vam crear les rutes geolocalitzades dels llocs més destacats de la pintora. Vilassar de Mar disposa de diferents rutes geolocalitzades sobre la vida i obra de Carme Rovira, pintora naïf. Nosaltres hem volgut, amb aquest treball i amb l'ajut de les noves tecnologies, donar a conèixer l'existència i obra de Carme Rovira.